Benvingudes i benvinguts. Segona classe de grec. En esta segona classe, l'única cosa que anem a fer és... Bé, farem dues coses, però la primera és fer la correcció de les tres paraules que us vaig proposar ahir de que declinareu a casa dels tipus en labial. Bé, us he posat aquí les tres declinacions, les llegirem i les repassareu en casa i rectificareu allò que no tingueu bé. La primera era ho aithiops, aithiopos, arrel aithiop, acabada en pi. El nominatiu i el vocatiu tindran el fenomen que ahir us vaig explicar i també el datiu plural. La consonant final d'arrel, consonant del tema labial, en aquest cas la sorda pi, en contacte amb la sigma de la desinència del nominatiu i del vocatiu singular, i del datiu plural, s'escriu amb la lletra psi. Per tant, la forma que nosaltres tindrem és aithiops. I recordeu que si jo us dono com a enunciat aithiops, aithiopos, primer hem de veure quina és la rel autèntica, la veurem al genitiu, aithiopos. Recordeu que la última vocal de la forma no abreviada es correspon a la primera vocal de la forma abreviada. Si volem reconstruir la forma abreviada, que és com apareix normalment als vocabularis o als diccionaris, llegiríem nominatiu aithiops, genitiu aithi, i quan arribem a la O, suplim esta O amb la resta de la desinència que tenim aquí abreviada. Aithiops, aithiopos. Per tant, el genitiu d'aithiops és aithiopos. Quan comencem a declinar, el nominatiu l'hem de col·locar exactament igual com apareix a l'enunciat, perquè aquesta forma de l'enunciat és el nominatiu singular. Per tant, la declinació serà ho aithiops, aithiops, i a partir de l'acusatiu singular agafem l'arrel autèntica, que és aithiop, i li afegim les desinències. Ton aithiopa, tu aithiopos, to aithiopi. Ens assegurem que el genitiu, per saber si ho hem fet bé, aithiopos, coincideix exactament amb el genitiu, que és la segona forma de denunciat. Aithiopos. Si hem col·locat bé l'arrel, no hem de tenir ningun problema. Repetirem el singular, perdó. Ho aithiops, aithiops, ton aithiopa, tu aithiopos, to aithiopi. Plural. Hoi aithiopes, aithiopes, tus aithiopas, ton aithiopon, tois aithiopsin. El mateix que fenomen que tenim al nominatiu i al vocatiu singular, en aquest cas és simplement un fenomen ortogràfic, perquè les dues consonants es conserven, però s'escriu amb la lletra psi, el tornem a trobar en el datiu plural. Dual, to aithiope, aithiope, to aithiope, toin aithiopoin, toin aithiopoin. Passem a la següent. Ho àrabs, àrabos. Per saber que esta paraula és de la tercera,
quan la tinguem mesclada amb altres paraules de les altres declinacions, únicament ens fixem en que el genitiu acaba en os. El genitiu de la tercera declinació acaba en ops. Os. I aquí, en el genitiu, tenim l'arrel. En aquest cas, la consonant final de l'arrel és beta. Per tant, és una paraula de tipus d'arrel o tema labial. I per això, en el nominatiu, la beta ha desaparegut de l'escriptura perquè està substituïda per la grafia psi, producte del contacte entre l'arrel final en beta i la desinència en sigma. Ja sabeu que les consonants labials en contacte amb la sigma s'escriuen amb esta grafia psi que representa els dos fonemes. Tindrem ho, àrabs, àrabs, ton àraba, tu àrabos, to àrabi. Plural, hoi àrabes, àrabes, tus àrabas, ton àrabon, tois àrabsin. I el dual, to àrabe, àrabe, to àrabe, ton àraboin, ton àraboin. Disculpeu-me en algunes ocasions la vacil·lació amb els accents. Passem a l'últim exemple. Els dos anteriors eren gentilicis. Eren noms d'habitants o tribus, de països, de zones, de regions, els habitants d'Etiòpia i els habitants d'Aràbia. I igualment, com els seus països, regions, s'escriuen també en majúscula, igualment en llatí. Cosa que no coincideix amb els nostres amb les nostres convencions ortogràfiques. El següent és un nom comú. Ho gips, gipos, el voltor. Voltor és aquesta au carronyaire que menja carnús. Voltor. Igualment, és una paraula de la tercera perquè el genitiu acaba en os. La seva arrel, gip, la mirem al genitiu, que no està abreviada perquè sol és un monosíl·lab. I aleshores, gip és una paraula de tema en consonant labial. I la pi, la lletra pi, consonant labial sorda, apareix en l'arrel, però després en el nominatiu queda emmascarada per la grafia que representa la unió de la pi més la desinència sigma. Però això ja ho tenim aquí en el nominatiu, ho veiem clarament i no ens hem d'equivocar, col·loquem el nominatiu tal com està. Serà ho gips, gips, i a partir de l'acusatiu, l'arrel autèntica, ton gipa, tu gipos, to, gipi. Plural. Hoi, gipes, gipes, tus gipas, ton, gipon, tois, gipsin. Dual. To, gipe, gipe, to, gipe, to, gipoin, to, gipoin. Esta és la correcció de les tres paraules que us vaig proposar per declinar en el vídeo anterior. Ara anem a passar al següent tipus de temes oclusives. El que passa és que no està completa. Espero que disculpeu una miqueta la qualitat de l'escriptura, perquè la pissarra que tinc és una pissarra escolar, és una pissarra de joguet que ja fa temps, i la veritat pues, tampoc compta amb molts retoladors. En fi, si de cas ens fixem sobretot en la pronúncia, i ja sabeu que a mi m'agrada una miqueta ocupar tot l'espai, però en aquest cas és més important perquè, clar, els vídeos me marquen una miqueta el temps. I aquí, en este requadre,
he intentat encabir una part del punt següent. Aleshores, punt 3. Temes en oclusiva dental. Aquells en què l'arrel acaba en una de les consonants dentals. La sorda, sonora o aspirada. Tau, delta, theta. Val? Tau, delta, theta. Aleshores, quan l'arrel acaba en una d'aquestes consonants, és una paraula de la tercera en tema en oclusiva dental. Dins d'aquests temes, únicament trobem substantius de tots els gèneres gramaticals. No neutres, és a dir, masculins i femenins, i neutres. Aquí, en aquest esquemeta, únicament he posat el model dels no neutres. Ni tampoc us he posat exemple per declinar. En la pròxima sessió ampliarem una mica el tema. Aquí m'avance. Funciona exactament que el tipus anterior. Quan, en els no neutres, quan l'arrel acabada en dental, tau, deta, delta o theta, entra en contacte amb la sigma de la desinència del nominatiu i vocatiu singular, val? I aquí em faltaria posar, perquè se m'ha oblidat, també la del datiu plural, exactament igual que en els casos anteriors. Bé, quan entren en contacte la consonant dental i la sigma fa desaparèixer, això es diu assimilació, la dental. Per tant, quan entren en contacte tau, delta o theta amb la sigma, el resultat és simplement sigma. Això quina conseqüència té? Pues té com a conseqüència, si mireu el model, que el nominatiu, lampas, lampados, el nominatiu acaba en una sigma, però si mirem el genitiu, l'arrel autèntica és delta. Val? Recordeu que la flexió, les llengües flexives, es basen en la idea que l'arrel és, o l'arrel o l'exema, és immutable, però, i les desinències són intercanviables, se suposa que l'arrel ha de tenir sempre la mateixa forma. Però la fonètica ens ha fet que l'arrel que acaba en lampad, en el nominatiu, hagi estat deformada, amagada, és per culpa de el contacte de les dues consonants. Passa exactament el mateix en la tercera declinació llatina, en els temes en consonant, en les anomenades imparisíl·labes, en les mateixes paraules que acaben en dental, per exemple, pes, tedis, el peu, arrel, pet. Nominatiu hauria de ser pets, però el contacte entre D i S fa que acabi pronunciant-se pes. Aleshores, el nominatiu és pes i el genitiu és petis. Pes, petis. Això implica que l'arrel autèntica sempre estarà en el genitiu. El nominatiu i també el vocatiu singular tindran una arrel deformada. I quan declinem serà pes, pes, pedem, pedis, pedi, pede, pedes, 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 val? Edum, pedibus, pedibus. Igualment, un altre exemple del llatí, pedes, peditis, soldat de peu, peditis, genitiu, pedit, arrel en dental, te. Doncs en el nominatiu, pedes.
nominatiu pedes, vocatiu pedes, i a partir de l'acusatiu, arrel autèntica, peditem, a banda de les qüestions del vocalisme. Aleshores, tornant al grec, recordeu, este tercer tipus, anomenats temes endentals, són aquelles paraules que tenen l'arrel acabada en esta sèrie consonàntica, T, delta i teta, com lampàs, lampados. Igualment, l'arrel autèntica està al genitiu i la desinència sigma del nominatiu fa que l'arrel autèntica es modifique en el nominatiu i en el vocatiu. I el que hauria de ser lampats, lampats, es converteix en lampàs. Però quan declinem a partir de l'acusatiu, a partir de l'acusatiu singular, l'arrel autèntica l'hem d'agafar al genitiu. Si teniu problemes amb aquesta qüestió, la continuarem repetint en les classes següents, dins de les meues possibilitats. Us dic la declinació. He lampas, lampas, ten lampada, a partir d'aquí la rel autèntica, la del genitiu, tes lampados, te lampadi, plural, hai lampades, lampades, tas lampadas, ton lampadon, i aquí el que us he dit que se m'havia oblidat de posar damunt en l'esquema, tois lampat, i la desinència del datiu plural també comença per sigma, lampat sin. Per tant, la delta i la sigma en contactes, la sigma provoca la desaparició de la desinència, de la consonant final de l'arrel. I per tant tenim lampacin, el mateix fenomen que el nominatiu vocatiu. Aquí sí que volem parlar d'un fenomen fonètic que ofusca o que deforma l'arrel. En el cas anterior, en realitat no és un fenomen fonètic, sí que hi ha una certa diferència entre la consonant abans de combinar amb la sigma, però en realitat és més un fenomen d'ortografia. Per tant, repetim, he lampas, lampas, ten lampada, tres lampados, te lampadi, hai lampades, lampades, tas lampades, ton lampadon, tois lampasin. I el dual que l'he hagut de resumir aquí seria to lampade, lampade, to lampade, toin lampadoin, toin lampadoin. En la següent sessió repassarem una miqueta aquesta, posaré també el model dels neutres que ja apareixen en aquesta declinació, i farem uns quants exercicis. Que tingueu molta salut.